Si volem compartir una presentació, un document de Word o algun altre tipus de document en PDF, per exemple, amb els nostres alumnes, ho fem sempre des de la part inferior. En este botó d'accions ja puja una presentació. Així és on carregarem les presentacions. Per a fer-ho, simplement fem clic ací, anem a la carpeta del nostre ordinador que ens interessa, seleccionem un document de Word i el carregarem. Com veieu, per a carregar fa una conversió. Per tant, l'ideal és tindre ja preconvertits tots els documents a PDF. Esta és la compartició de pantalla que hem fet amb els alumnes. Hem d'entendre que tots els documents, tots, siguen del format que siguen, l'aula virtual els transforma en un PDF. Per tant, si volem compartir una presentació, farà el mateix. I això vol dir que eliminarà les animacions. Per tant, convé tindre presentacions sense animacions i preconvertir-les abans, guardar-les des de PowerPoint com a PDF per a veure quin és el resultat final. Com pugem una presentació de diapositives? Doncs igual. Pugem la presentació, el mateix procés, fem clic i la presentació de PowerPoint, com que la tenim en format de PowerPoint, quan la carreguem ens la convertirà. Si vos fixeu, tarda una estoneta a convertir. Per tant, la recomanació és sempre que convertiu els fitxers abans i que els pugeu també, que els carregueu, com hem vist ara fer-ho, abans de començar la sessió amb l'aula virtual. Això ens estalviarà temps morts. Com veieu, en aquest cas, la conversió que ha fet doncs m'ha eliminat un tipus de lletra que jo tenia en la meva presentació i no m'apareix així. Fixeu-vos que així tinc la meva presentació amb la lletra original que he convertit a PDF en l'aplicació en què he creat la presentació. En canvi, així tinc la presentació en PDF, però no convertida en l'aplicació original en què he creat la presentació, sinó convertida a través de l'aula virtual, d'un PowerPoint al format PDF en aula virtual. Com veieu, ha canviat la lletra i això ens pot passar i podem tindre algun disgust estètic, com a mínim. Per tant, sempre convé fer la primera conversió des del PowerPoint directament. Ens estalviarem sorpreses i comprovarem abans en quin format queda la presentació. Com veieu, podem anar movent la presentació així, però totes les animacions es perden. Podem accedir a la diapositiva que vulguem des d'ací. Si hem sigut previnguts i hem carregat diverses presentacions que utilitzarem en classe, ja les tenim a l'inici de la sessió carregades, doncs venim a pujar una presentació i podem elegir quina és la presentació que llancem. Si veieu, estàvem en la presentació del vídeo 8, però puc seleccionar esta i confirmar, i torna a la mateixa. Ara ja no ha de reconvertir. Per tant, dos consells per a compartir documents amb els alumnes en l'aula virtual. El primer és que els convertim a PDF en l'aplicació original abans de penjar-los en l'aula virtual. I el segon és que tinguem la precaució d'abans de començar l'aula virtual o abans de necessitar-los, anar penjant-los perquè facin el procés de pujada.